Can Verdera, que ha estat, diríem, el jardí de la meva infantesa, una antiga propietat familiar, la tanca de Can Verdera. En els anys 20, el Val de Miquel Crespipont, el Val de Verdera, el va donar a l'Ajuntament, preu simbòlic, i se va construir una de les escoles més importants de Mallorca en aquella època. Molt important d'Anna Maria Antònia Roig, escola graduada, que va començar a construir l'any 27 per solucionar les mancances educacionals del poble i l'any 29 ja estava inaugurada. Si mireu les fotografies antigues que podeu trobar en aquest llibre d'Anna Maria Antònia Roig, veureu que l'any 29, juntament amb el Val de Verdera, Miquel Crespipont, va venir el fill del rei, va venir el dictador d'aquella època, el general Miquel Primo de Rivera, hi ha el Quio, el Val de Miquel Crespí, hi ha totes les fotos de l'inauguració, i a partir d'aquella època va solucionar molt el problema educacional del poble. També té importància en la creació de molts dels meus llibres. Ara mateix pensava en aquesta novel·la que va sortir fa poc, El crepuscle més pàl·lids, que és una novel·la que parla de la Pobla, la postguerra, i que va guanyar el Premi Alexandre Ballester 2009. I també m'ha fet pensar molt, ara tornar aquí a l'escola graduada, que va ser on vaig començar a aprendre a llegir i escriure. I té molta importància, juntament amb l'Institut de la Pobla, que hem anat a veure, també a l'escola, perquè va ser la meva primera escola, l'escola on els mestres dels anys 50 em van ensenyar a llegir i escriure, l'escola on un aniversari de la fundació d'aquest col·legi jo vaig recitar l'Oquí de Formentor, de Miquel Castellavera, que crec que va ser una de les coses que més me va condicionar per dedicar-me a la literatura, a la poesia, al teatre, a la novel·lística, aquest record que tinc la recitat en aquesta festa d'aniversari de l'escola, l'Oquí de Formentor, aquest primer contacte amb l'obra de Miquel Castellavera va condicionar moltíssim la meva vida literària. On hem jugat, on hem après, com dic, perquè el nostre pati, recreo, ficat un parell d'hores de llegir i escriure, aquí berenàvem, aquí jugàvem, aquí estàvem prop de casa, que era aquí de vora, en el carrer Muntanya. Recordo haver trobat nombrosos números de la Marjal, Casa Nostra, Castellví, i tot això ha anat condicionat els pares, la història de Can Verdera, les tertúlies de Miquel Castellavera, la meva formació d'escriptor. Venint aquí a la Pobla, crec que era una visita imprescindible parlar una mica d'aquesta escola que va condicionar i ha condicionat i condiciona per bé la vida de tantes i tantes generacions de poblers i pobleres que han après a llegir entre aquestes parets que tenim aquí.